Les xarxes en van plenes. La trobada manga a terra a Barcelona. És un somni! I, esclar, a l'X3. Casualment passava per aquí. Del 8 a l'11, anime, anime i més anime. Amb les millors sèries i un canal pop-up especial. I al Manga Barcelona t'esperem al nostre stand amb connexions del Random i els Beta i moltes sorpreses més. Us hi espero, No és una broma? Som anime, som X3. Hola, Lars. Jo també sóc rara. Sóc una ninja. Els ninjas no existeixen.